Bé, doncs, iniciem un nou aran en podcast. Avui socaram jugar en casa, perquè ara fin avui hem artenyit que hi ha persona que jo som molt acostumat a gravar en sol entorn laboral. Aquestes persones que ja vedets en YouTube ja era samarreta identificativa. Aquesta persona treballa doncs, en centre d'interpretació, en part d'interpretació del Centre de Fauna i Flora Autòctona Aran Park, que era gent que et sàpia, no és que hi ha un parc de fauna, més també hi ha un parc de flora, a tal que també podem contemplar que és era natura, en la seva màxima esplendor, aquí en Cor d'Aran, en Bussos. Bé, doncs, avui socaram i saludar que és la nostra convidada d'avui, que no hi ha més ni menys que Gemma Segura, que ell, en aquest cas, educadora ambiental i ambientòloga. Com va? Un dia, ben. Com ben dites, avui m'ha tocat a lluvia del vostre terreny. Te genera un xinau d'inquietud, eres d'estiació embarrada, te digui embarrada perquè com que tu ets acostumat a treballar a l'aire lliure amb les bèsties en un entorn natural, així, amb aquestes 4 parets, 5 parell de roll-ups, dins micròfons, així. I en paus en xau més, que t'he dit que juguem en ambient i la natura, quan no treballi també és una natura, per tant, si tu estem ja en xinyau de com va d'aquest nerviosisme més oficial. Més en tu cas, ja no hi era primera, ni segurament la darrera entrevista que tu i jo hauram... Segur que no. Imposar jo quan ja no t'imposi, Bric, no? No, ja... Ja no ho hem viscut força, nosaltres. Ben, començant amb les típiques preguntes de rigor que hem així en programa. Primer de tot, què te sembla que se pugui un podcast en aranès? Això la idea me sembla fantàstica. Al final, ensenyar a col·laborar amb la nostra llengua, de conèixer més el nostre patrimoni, format també trobo que fos interessant, més que com un debat, trobo jo que no pas una entrevista, trobo que s'haurien d'inclús més causes en aquest sentit. Sí, bueno, no sé, m'aguant si has preguntes que generalment és que se pot per aranès. A tu què t'agradaria més que ser per a la nostra llengua o concretament de projectes ad hoc? T'agradaria veure idea en cap de cau carrer que t'agradaria que se pogués executar? Jo diria me decanti, al final, jo som molt ligada a la natura, sí que pensi que els mainatges, com a tot i la majoria pensam, són el futur, o que trobes que en l'escola se parla aranès, més que un viatge segés de l'escola, automàticament tutti tornen a castellà, per tant, sí que trobo que manca de llover a causa dels mainatges, de poder seguir desenvolupant. Relacionat amb la natura, trobo que falta conscienciació sobre la natura que ho hem assieu. Al final, si tu demanes un mainatge, so que un león, una girafa, tutti saben quin tipus d'animal és, més quan demanem que una gina, una marta, teixun, aquí ja se mos perden l'eu. Què hi ha gina? Una gina és el que en castellà s'ha dit una gardunya, i un animal que és família de la loira, un mustèlid, que se troba així en el nostre bosc. Donc ja ho hem col·laborat nosaltres també, també la nostra part d'Aran en podcast, a saber què era ja gina, que ja et sabets, és similar que és a loira, que és una nútria, també el que diríem en castellà. Ben, dius una pregunta de rigor. Se te sembla bé el projecte? L'hauràs escoltat ben viatge o no? Sí, l'he anat escoltant. No he guardat, he de reconèixer que no he campat encara cap programa sencer, però he anat escoltant, he trobat que fos interessant. Me cal trobar els momentets en poder-les seguir. A la vegada no sabes de què va tota la conversa, en general. Les parts del programa, tot això, no sabes de què va, més o menys. La conversa sencera, no. Bueno, ja sabes que generalment quan portem 4 minuts el convidat ha de llegar-se de la cajira. No, t'has de llegar... La cosa era no matada. T'has de llegar de la cajira, era un tour de tu mateixa. Ho pots dar, ara mateix Gemma se 3 auriculars, comença a dar un tour de la mateixa i ara se senti una cajira. Gràcies, Gemma, per col·laborar en aquesta novetada. En la novetada que no escoltam, no? Sí, la veritat que apoderia Sílvia, Campia Sílvia, la responsable de comunicació del Consell, apoderia... Me sap greu, però com que saps que tu me vas a dar joc, doncs que es digui, va, que d'un que tur, a tau que ara que ja s'ha llevat... Jo me venc ara en parc. Això també m'hi imagini. En tot cas, me diries que no? T'agradava que se pogués seguir a través dels hilats socials com a Instagram, que era on tu et vedies. Sí, exacte. Jo he de reconèixer que no he hilat social. Jo ja m'he desconnectat força d'aquestes tecnologies. Més com a porter Instagram de parc, sí que és veritat que ja em permet veia aquests petits fragments.
El parc, que òbviament serà gran part de la conversa que haurà amb tio Ju, perquè per a fi el parc ell és la teva vida. Guaire hores passes aquí a Vilaguens? Jo em sembla que menys dormir, que volta a casa, la resta me les passi aquí. Te cansa o no? No. Jo bric. Al final, a Jo so que m'agrada ell sueña els animals, jo en casa hi un can, gats, els animals de parc vienen a este un xinyau com a ell i les ves néixer, les ves créixer, quan són malalts i les suenyes, te preocupes per ell. Per tant, evidentment, no hi ha el contacte com a podries haver amb un can, perquè no deixen d'estar animals salvatges, però tal just sí que hi ha la mateixa estima, el mateix tipus de sueño. Gemma, a veure, què t'agrada en ton temps lliure? Perquè imagini que has poc temps lliure, t'hi meies que aquí un leu, excepte dormir, és de tot, més quan no és en parc, quan ell generalment, què m'hi dius, que tu avui és dimecres? Sí, normalment ara és dimecres. Els dimecres a set dies, tio, em sembla que me comentares. Què és aquest dia? Muntanya. M'agrada molt el senderisme, sí que també vau en un xinyau de trail, més som més de senderisme. Què t'aporta a tu de poder estar a muntanya? Perquè t'aneu a dir de desconnectar. No sé si la paraula desconnectar, perquè si ja treballes en una eurau de muntanya o en un entorn, encara que sigui en barrat i en muntanya, deixes estar a muntanya, no acabes de desconnectar de tot. A tu què t'aporta? Que jo treballi en la muntanya, més o que llibertat, que ara, per exemple, que la zona de llibertat, has aquest contacte amb el públic, has d'estar parlant, a més de sueños animals. A vegades a la muntanya, això que m'aporta, ell hagués dia de profitar més profundament de la natura, de la desconnexió de la gent. Sí que, evidentment, si vas a segons quins llocs, a aquestes zones més gent, vam dir, més visitants, més excursionistes, més m'aporta aquesta tranquil·litat. I un xinyau com a era medicina, des que ens estimam la natura, ell era nostra medicina. Basta haver-loc que no sigui turístic en tenir, a la veig. Vull dir, t'agrada passejar per entorns que són que podem conèixer persones que residim força per ací o és que habituats a passejar per Baix Aran? Sí, home, freqüenti també zones que hi ha gent, més o que llibertat que vas descobrint bé corneret, no tan coneixut, més coneixuts són que per a gent de poble, que al final estic solet, amb la natura. Que per cert, amb aquest dies de calor, com et portes? Jo mau. A tu també, just. Sí. La veritat és que jo passi fatal, Jo era calor, jo amb enemics íntims. No, i que a més, així tu estem caracteritzat perquè almenys pot ser, pots descansar, però que darrerament... Jo no pot ser. No. Perquè jo dormisquin si una valen que n'hi ha part nauta de Viuenda que acaba que és d'amagues titets de Llucana. Caue molt era part nauta de la pastissa i impossible dormir. Has de dauries llestres de viatges ne de macro perquè no sé si ara hem parello 3 de dies 36 grads 107 de la tarda. Sí. En mes de juny. Horrible, no, a veure que més acro, en mes de juny, de pou a gust. A veure, són aquests períodes que són gessent de lo normal, de la norma. Vam a pensar que ara l'eu en juny a gust mos daran un mes de tregua. Te vull demanar si la temperatura afecta al sueño dels bèsties, dels animals aquí en Aran Park? A Aran Park heu dit que és molt ben plaçat. Acro sí que acá hem força aigua i acro ajuda molt. Més sí que, per exemple, aquests barratges on no hi ha l'aigua que no arriba de forma natural, sí que mos cau surveillar sobretot l'aigua. Bueno, simplement s'adapten dormissem més. No... Bueno, les ves escuchar aquí en tenir a Puja o en espaci verd natural, més no han d'hidratar-se més, no hi estats més adhesius, no li dats, jo què sé, vera medicina de vitamina que no et sé, pregunti. No, nosaltres al final, com hem animals que són d'aquest tipus d'ambient, sigui veritat que aquesta calor no és natural o així, més també el bosc que hem molt ombrer, com hem macro força abundant, respecte a bussos, per exemple, ja atrapa amb 2 o 3 graus de diferència, se nota, sí. O era abans que hi divertaran parc? En 2013, d'Auric. Ara ja ho sumam, Eren desaiguats. Era altre dia se compliren 13 anys d'aquests aiguats. Òbviament, en Aran Park pensi que no hi hagueren afectacions, perquè com a mínim vet barranquet de huec baixar per aquí sí, però no agarren. Més no, òbviament et rebrem bé d'aquest dia i espectacular. La tu viu és en Bussós. Sí, jo encara no treballava en Aran Park, Jo treballava en gimnàs de Bussós
Membremi que me truquer Amador e me digué que no posen a treballar perquè el riu està a punt de desbordar i efectivament ja no me butge. Amador Marquès, ex-baile de l'Ajuntament de Bussos, que ara també deputat en Congrés en Madrid, que no podies anar a treballar. Exacte. No, a la vegada aquest dia, bueno, jo crec que tots ja serem al carrer, pluiguia, membremi, crec que pluiguia, mos passarem tot el dia en carrer guardant, era com a... Com rebrem aquest dia? Jo le rebrem 20 anys, a més, mon pare avui era carnisseria en Les, com era carretera, es vau ser que no podia passar, baixer caminant, perderem el contacte també, no sabíem res, no sabíem... més, baixer caminant de Bussos en Quialés, Pes dia Palias. desaiguats, Sí. de mera carretera trincada, partida, que jo això membrem també, que era partida per a meitat. Eta què? Vull dir, de les condicions que hi ha avui, valia la pena d'anar d'aquí a baix? Bueno, al final, suposo que era vida d'autònom, no?, que te va acundar. No hi ha ajudes, a la vegada depèn de tu, tot el negoci, tot. Nosaltres avui era carnisseria, paret de més riu. I per tant, claro, et se preocupa d'anar d'aquí on no hi havia risc, perquè al final camí d'Espàlies passa per Nautada, en arribar en Les, treia aigua, i per sort nosaltres no ho haurem res afectat. Clar, més, això que tu me parles, incomunicació Sí. en un dia com aquest. Per cap se te passen causes segurament que no t'agrada pensar. Dides, o no ha arribat ben, o baixeu més fort el barranc de això que pensaues. Sí. No te genera preocupació eres de que t'aparen ese tabaix en no sapies esa rendet? Sí, clar, al final anaves demanant a la gent, hi havia com un constant moviment de gent pujar a baixar, i al final també el dia ja tornec. Més sí que t'he dit des d'avui dia com va depenem de les comunicacions, que antes, jo quan era petita em deixar els telèfons a croa, anaves a cercar al Caucarrés o quedaves a tal hora en tal lloc. Més ara, com que si no te pots comunicar ja directament, ja pensar en l'eu que ha passat per a causa, o s'ha atrapat mal, o qualsevol causa d'aquesta. La veritat que aquesta conversa s'està gravant ara, estàs a Tour Nau de Maitín, eren els naus heroïna, t'he telefonat, guarda si són importants les comunicacions perquè no te veia. Jo pensava, ai, Gemma, que no me va pujar de Bussos, que m'ha fastidiat l'entrevista, que ho hem muntat ara tot et set amb el que costa, però ha arribat. Però sigue que et baixaran incomunicat o aire. 5, 6, 7 dies, wait. No m'embrem exactament dels dies. Perquè si hi ha força temps, me sona, òbviament perquè les carreteres eren trincades. És que, a més, per exemple, Bussos estaven els dos accessos, el de nau, que com a Tanata Viella, i el de baix. Sí, bueno, a peu. Si Caucarres te podia cercar de pus, sí que podies anar a peu, però... I que nau estàs... Clar, jo era visió de Viella. Era visió de Viella, ell que, entre cometes així, en mitjaran nauen de tot, de servicis. En Bussos, que ets menys gent, hi ha menys comerç local, vos provedirets ben de tot això que hi d'alimentació, de causes a tau. Hi ha que ve un moment en què pensau si no arriba a menjar. No, jo en aquest sentit no rebrem que sigués sacro de patir. Sí que jo penses més de cara a la gent gran, si haurien de marxar a l'hospital o bé tema tau més delicat. Més no en rebrem de dir un desastre ara que... Sí que és veritat que com que estava en seguida tant en Bussos com en Les, tot i se volqueren, nosaltres membrem en Bussos i avui a escola, que estaven de vacances, se no rebrem mau de Canàries, i se meteren tot i ajudar. A palejar. Tot i a limpiar, se repartiren les botigues tot i remassant. Sí. La veritat és que, guarda està darrer, nosaltres anant a televisió, ja ha molts anys, jo començava anar a televisió en aquella època, eren pràctiques, en mi pràctiques més estaven els meus companys Manu Moga i també en aquella època Enrique Pedraza, fundador d'Oc Studio. Eren en vídeo, la veritat, jo també gravava qualques imatges aquí de Parsant de Viella, que la veritat se veia d'un que hi ha gran solidaritat de la gent, des persones. Penses que acro... que poliquera i ara què? Vull dir, ja no hi... Tota aquesta solidaritat o tot aquest, entre cometes, bon rotllo, tot acro, estaria molt bé, no?, que sigués etern, més dieu no t'ho estem allatau, no?
No, jo trobo que aquestes causes tu estem gessent en aquests moments quan ja era riada o nosaltres, per exemple, se mos creme que el local de Susi, a la vegada en seguida força gent mos ajudec, o era Dana mateix en València. Sí que trobes que en aquell moment gess moltíssima gent, hi ha molta ajuda. El problema és que a mesura que passa el temps, aquesta ajuda va desapareixent com a que se va desbrembant. ¿Sabes? Per tant, costa això mateix. Membre mi que, per exemple, Taradana, si que reunió en bussos de com se podia ajudar, jo membre mi d'haver parlat a de dir ara mateix hi ha molta ajuda, però de 6 mesos, què passarà? I ensenyau a Cro, que també Covid també, i com que, Covid canviarà tot, no. Diré que uns mesos i després ja tornem tot igual. Jo ara pensi, per exemple, en la prova gent de la Palma, de Volcán, sí, que me sembla que encara són en Barracús. Sí, jo crec que sí. Ara no sé gaire anys d'això. 3-4 anys deu ara ja de que pete aquest... Bueno, de que ja sé que en magma de Volcán tan igual. Tota aquesta gent era prova que s'està viuen en... que no sé com dir, com si siguessin contenedor, perquè Sí, amb el que han pogut. I com quan jo estudiava així a l'Institut d'Aran, que érem en Barracó, que viuen aquí, prova gent que en veritat és viuendes. Per això, el que tu dius, no? Era Dana de València també, pues que segurament era gent, al principi sí, molta ajuda, molt no sé què, molta representació, etcètera, més d'empús que quan passen 2 anys. No, és que ara ja no tens campanyes d'enviar ajuda, no? Saps què passa? Que jo soc partidari de que soc del pensament que els mitjans de comunicació mos porten per on volen. Sí. Mos porten per on volen, perquè tu pensa, quan ja avui era notícia de la Dana, tot de Dana. Quan ja avui era notícia de Volcán, tot de Volcán. Però, de 45 minuts, 44 eren d'acro. Perquè te cau mete el temps, els esports te les col·lauen a tau a tau ràpidament. Més, per exemple, tu ja no escutes guaire de viatges escutes Ucrània-Rússia, Israel-Palestina... No, ara ja no. Per això dic que ara són que, per exemple, ara són que hi calor. Ara són que hi calor. Sí, o el Mundial. S'han acabat els guerres. No, però bueno, Mundials... Però no tant, sí. El Mundial és Espanya. Arriba de la final, ja mos agradaria que aquesta conversa va metre un petit asterisc, que sàpien que ha estat gravada en 22 de juny a dir que si Espanya ha estat eliminada, me sap greu, no ha estat culpa mia. Ara, el que se dit ara en llenguatge dels xavals, anulo mufa, que això ja causa, me sembla, Argentina, anulo el gafe. Vale. Atau que creu els dits, aquesta entrevista ja serà a principis de juny sega, de morir que Espanya encara seguís que el Mundial serien molt bones notícies. Més acro, sí, és que els mitjans de comunicació te porten per on volen, tu, el que te digui, d'obrir les notícies, és que és el que hi ha tendència, més tu l'udaute i com que se desbreme. Per això parlàvem del tema de la Dana, tot això. Però bueno, parlam ara de 6 causes més polides. Ara, ens centram en Aran Park. A veure, explícame com hi ha un diaton. Ella dit, de Gemma Seguira, se hi lleuetàs? Sí, és de Maitin. Molt bé. Agüeta, quin dia t'has lleuat? Agüe que no has d'anar al parc. No, jo m'he lleuat igual tassies perquè al final he vestit en casa, can, els gats, i ara mateix he dus cabirós també petits en casa. En Guana i veritat que he estat un any de rescats, a la vegada encara s'alunga ensenyar més del dia. Per tant, bueno, lleuar-se, ja ràpid metes en la rutina de soñar-les a tutti. Després ja pujar en parc, el primer obligatori és dar el tour de parc hem de comprovar que tutti els individus estunguen bé. Vale, abans de metem-nos en aquest punt, torni 20 segons de darrer. Dus cabirous en casa. Sí. Com si siguessin dus tortugues, dus peixi, dus cabirous en casa. M'expliques? Sí, quan nosaltres no hem un centre de recuperació en si, més és veritat que com a Assieu en Avaldaran i Assieu no ho hem arrent, sinó que més proper diria que és de Baicalent, en Lleida. Quan apareix una espècie, un individu a tau que hi herit o, per exemple, aquests dos cabirous, un hauria empatat així, segurament un cotxe, l'ha quedat en nas a tau com a xafat, i hauria perdut la visió. Aquest rescat era necessari, era un animal que en la natura no hauria tingut, més era altre cabirou, un cabirou que caucarres se troba en medi, he decidit agarrar-le. Le butgec. No se l'emportec a casa, més le butgec.
Crec que vol dir que ja de primeres era mare no le va trobar on l'ha deixat. I a més, l'has deixat damunt un aulu que no hi ets son. Per tant, encara que le trobe, ja no le va reconèixer. Els hagués Cabirou en la natura, degut a diguéssim, les persones que a viatges partim de viure bona fe, de voler ajudar. Més no ho hem era coneixença que cau, força viatges és més mau que ven. Per tant... Dies preguntes, si això se me deixes. La primera, Sí. eta que no se te'n vageriu d'aquesta darrera responsa. I he dit se nosati, òbviament no caueix a més, vedem i a bèstia en la muntanya, no agarrar-la, no tocar-la, perquè era mai dides que refusa ja d'aquera cria. Sí, Cabirou no ha capulú. Inclús era mare se sol menjar, com ha d'estimular a petit entre els seus besunys, se sol menjar era caca de manera que no quede cap tipus d'olor. L'altre dia vaig dir, per exemple, un vídeo que passava un canyot al costat d'una cria de cervi en el sendau de que hi era. Al final ella era tècnica d'aquests animals de dam, de cervi, de cabiró, quedar-se amagats en la herba o entre les huelles, entre la vegetació. Era mare se'n va un senyal més tampoc se'n va forçar l'ueny, se'n va menjar aquí o en un costat i després torna en edat de pupar a petit. Torna a marxar, torna a va anar a taula la mare. Ella era la tècnica que han almenys els 2 primers mesos, vam dir. Era, dius, la pregunta era si és aquest Cabirou que no ha visió. Se no ha visió, he dit que no va sobreviure. Hem recuperat. Ja, ara sí bé. No sabem si bé 100%, més ja ve força, s'oriente, més clar, que calia que antiinflamatoris... Era per un patac, a la Era vegada. patac, sí. Vale, no Calia era que... soñar patac. Vale, no era que s'havia quedat sec, que No. no vedia. Jo crec que si no ha recuperat el 100%, l'ha recuperat força, arriba a distingir, més o que és veritat que quan le porteren, jo vaig dir que anava tot el temps a la mateixa direcció, que tu te pujaves a tur i no te vedia. Sí, el patac era evident, més no sabíem en quin punt la visió era afectada. Ara, si hagués animat, ara no sigués a biberón, podria sobreviure en la natura. Més ara, com ja era impronta modificada, ella dit ja reconeix les persones com a la seva espècie, ara ja és molt complicat que torni. Teresa va preguntar, guaire viatges t'han denunciat els veïns per tapatges de zoo en la teva casa? No, perquè jo crec que ja me coneixen. Perquè has incant, ingat. Dius Cabirós. Els Cabirós han de fotre tapatge. No gaire, No? No. Poden, quan reclamen a tau que en gana en com una espècie de mic, però molt poquet. I quan les vaig a reintroduir a d'aquest Cabirós? Vull dir reintroduir en parc, perquè ja no les pots reintroduir en la natura, òbviament. Normalment, Juntsega encara le passaran d'Amjú a principis d'agost. Més o que veritat que decidissin anar-hi. Els animals... Qui decidís anar-hi? Els animals decidissin. Sí. Tu te poses idea... Jo me He dit quan se va independitzar de tu. Sí, ja diràs, pues ja no vull més biberon. Jo arriba un punt que ja el que és que en lloc d'abueles, en barratge, diguéssim, especial d'aquest tipus de sueños, les meti en barratge de més alti Cabirós. Que vegi que volen seguir venguent, que les cau el biberon encara pot ser, les vau cercar per a tarda i me les emporti. El dia que decidissin que per a tarda ja no me vienen a veure, ja no volen el biberon, ja se queden a dormir aquí. En nota t'hi oferta a l'Ajuntament de Bussos que vagin a camp de futbol te lo deixen perfecte? A desbrossar, home, les estalviaria feina, No, per això t'he dit, que ja ho seria interessant. Quins sueños se dan de la de lo que és principi? Tu hi arribes en parc, comproves que tutti se troben en un bon estat. Quin és un símptoma d'alarma de això no va bé en betim dels animals? Perquè, clar, tu les coneixes a tutti. A Susi, a Sloeires, a Marmotes, a de Peixiu, a Cervis, a Isars... Tu te fotes el tour. Imagini que tardes un parell d'horetes i horeta i pico. No, és ràpid, perquè a més a primera hora, com no hi ha res, els animals estan força visibles, ara t'ha vist que ja són animals molt acostumats i per tant se localitzen ràpid. A més, quan tu ja treballes aquí o des d'un temps, ja sabes també els llocs on més o menys se place cada un, a la vegada ja sabes a on anar cerca. Quin és aquest senyal d'alarma de Betún està en cau carrer estrany? El peu se nota molt. Si un animal al final no ha bona salut, li manquen les forces, el pelatge va indicar força. Problema, damunt un can, per exemple, els signes són més evidents, no? Damunt un gat ja són menys, els animals salvatges encara menys.
Què passa? Que en la natura, si tu és feble, t'es menja. No n'hi ha més. L'animal que ell més malalt, que ell dèbil, ell que se va a caçar, sobretot en els animals tipus cèrvids, els isards. Per tant, aquests animals tien en que aquí ja no hi ha més forces. A la vez aquí ja que ocorre. Més el pelatge, eret de se van a menjar, butjasses, si no hi ha posició més curvada. Aquí són aquests petits detalls en els que se cal fixar. No sé si aquesta pregunta te la puc dir, si vos me la respones, no cap problema, més quan malerosament ja hi ha bèstia que no tireta de guana i ha dit de se morís o que sabets que se va morir, quin és el protocol que era en part, perquè òbviament ja sabem que tots els animals no són eterns, és impossible. Què sé amb aquelles espècies que no poden seguir amb la seva vida en el parc? Evidentment, per exemple, personalment, que m'està aquí molt d'aeri, me dol molt, més jamais s'ha de deixar patir un animal. Si hi ha esperança, se va lluitar al màxim, més si no hi ha esperança, m'embremi enguany portaren un tercer bebè cabiró, avui era esquia completament partida. L'animal menjava, avui ganes, més repetirem, us dic, quan ja han passat 48 hores, com aquest dolor, ja no les senten. Però, clar, quin tipus de vida heu sabut aquest animal de l'esquia partida? Òbviament, tot el que ja el sistema digestiu i tot ja queda afectat, per tant, l'haurem d'eutanasiar. Un viatge eutanasiat que sé, les remassen. Hi ha una empresa que se dedica a remassar aquest tipus de causes. Estava en carnisseries, en la piscifactoria, s'encarga de remassar aquest tipus, vam a dir, de restes, en el nostre cas, els animals morts. Òbviament, ja després jo no te va demanar on van, perquè crec que causa de la interpresa, vosaltres ja ets la vostra feina en què on la ets. A veure, Gemma, guaire animals, primer vam dir de guaire espècies ja ara mateix en parc. Hi ha 20 ja. Hi ha 20 d'espècies, doncs sembla que n'hi hagi més, perquè com aquest parc hi ha tau gran que en vés impiale de bèsties, a la vegada guaires hi ha d'animals. 150. 150. Molt bé. Més o menys. A la vegada que hi ha mieja de 7 per espècie, més suposi que n'hi haurà molt més, per exemple, de lups, de marmotes, què més hi ha força? Els que són poqui són les espècies solitàries. Un ús no en posa dets. O l'aloeira... No, de dieu les posa més. Guaire temps te tirarien dets. Clar, se plejarien. A la vegada, tot i aquests solitaris, per norma, en esparses era parella, mascle-femella, i atau evites conflictes. De la resta, veig aquí, o sigui que ja depèn de l'espai que tu més, per exemple, els lups són medianament solitaris, n'auets força. No, els lups solen viure en família. Sí, no són... Hi ha individus solitaris, més per norma general, en nuclis familiars, tampoc de 15 lups, depèn també de recursi. Al final, els animals, si no hi ha menjar, no van a haver una família grana que no van a poder mantenir. Que, per exemple, en cas dels lups, tu estem ja com a un mascle alfa, enteni? Hi ha un líder, no? Hi ha un líder aquí o no? Vas a preguntar. Hi ha un líder o no? Hi ha un mito aquí, Sí? Hi ha un mite? Sí. Els lups, contràriament a lo que pugui semblar quan se veia en parc, ell un animal força tímid, costava molt d'observar-les en la natura. A la vegada se comencen a estudiar els lups en cautivitat. El biòleg que establic aquest terme, vam a dir, de mascle alfa, femella alfa, l'establic observant els lups en un parc. Què passa en un parc? Que els jovenis no poden marxar. S'han de quedar aquí a no estar que tu les tregues. Per tant, entre ells s'ha d'establir una jerarquia. En la natura, això no passa. Els lups juvenils se'n poden anar, trobar una parella, formar la seva pròpia família. Per tant, aquesta jerarquia que tant se creguia no existís. El mateix biòleg que ha delimitat catau, d'empius el reconeixer que hauria pogut observar lups en llibertat, que s'hauria equivocat, que no era atau. A la vegada ara s'intenta no parlar de mascle alfa, no perquè el terme estigui mau, sinó perquè s'associa a una dominància amb agressivitat, quan realment no hi ha tal. Clar, jo et digui perquè quan hi ha tanti viatges que hem anat a gravar a Massa, òbviament les estimulats d'anlis menjar. Aquí ho sabe clarament qui és que menja primer. Sí, la mare i la jefa. A la vegada aquí ho mane era hemna, Sí, era hembra en aquest cas. però no és tan fàcil, Se guardam el lup gris europeu i una parella, a la vegada de moment està igualat. D'empius veiem el lup blanc,
el partit que enguany hem metut dues femelles més, en el loop blanc no ves un dominant clar, i com que tutti són força soldats, i un nucli molt barrat i molt fort. I en el de Canadà podem dir que és un poc telenovela mexicana. Que expliques per què? Perquè, que clar, jo la penso en Culebrón. Sí, és que ja està, Què vols dir? Nosaltres, era parella reproductora madida, i que hi ha com a infidelitats aquí? No, hi ha robos de bebès. Avui hi ha una parella que se formec entre dos ills, un mascle gris i una femelleta nera, i le paneren petita a sa mare. I a la vegada, com que l'anaven cuidant les dues parelles. Més no l'aucissen. No, ell com que era joana, volia ells, era també volien vam a dir d'ací, entre cometes, era parella reproductora, i en no les paneren era aute. Dieu, som molt modernos ara en quatre pares. També. Vull dir que ara... Paternidad compartida. A poder tranquil·lament aquí. Sí, però la mare ja no sigue d'acord amb Macron. A la vegada la mare és molt dominant a l'admiració a ella, més ell, vam a dir, de la parella de la germana. Sí que era ja telenovela, això, Sí, ves? Ara ja que estàs dient com hi ha telenovela. Sí. Aquest pot a sa mare. A la vegada, tu que normalment la que dirigís que el grup sigui la mare, hi ha aquests moments on la mare recrimina a ella i ell, per exemple, guanya sa mare. No és tan simple com a dir de no, hagués ella dominant i mane per decisions de tu. No, hi ha Més al final són tutieros, no? Sí. Són aquí en un poliamor hi ha poliestima aquí, més com a mínim són erosi, no? Sí, això hi ha un moment... Ells s'entenen, no? Donc és que s'entenguen. Sí, hi ha un moment puntual d'Iran i tu t'acrot tampoc no ves que s'ataquen, que s'esquemmau, no. Se tolera molt bé. A veure, quin d'aquestes 20 espècies, d'aquestes 150 exemplars, quin és el ton favorit? Que n'has d'agüeint de favorit? Hi ha d'agüeint que hi ha més mimat de tot. No, però és que això és com dir, prefieres a papà o a mamà? Clar, però això no hi prefieres a papà o a mamà, perquè això tu ja m'has dit que ja has ja telenovela. Aquí és com a mínim way to now figurants. I després ja papà i mamà, i després ja multimés. Hi ha els cosins, hi ha els amics... Donc és que són papà i mamà, tati. Jo te ligues amb tutti. Amb tutti ja, perquè tutti ja no són caràcter. Més me cau dir que hi ha relació especial amb Balboa. Balboa i un cabiró. Que no hi ha un boxejador, no? No. Ell un cabiró que hi ha viverun. El primer sí és Rocky. Eren dos cabirós que arriberen amb un any de diferència. Els dos amb una pauta trencada que podem salvar. Les portarem a operar que el resultat és magnífic. Els dos, a mi m'impacta molt aquesta capacitat de voler sobreviure, i inclús avui era pauta trencada, seguir menjant, seguir caminant i seguir lluitant. Ell com aquest instint de supervivència que a viatges dieu a les persones també l'hem de cercar venent a la gens. Sabets, Rocky Rocky era molt independent. Rocky venia a prendre biberón i després ja se n'anava, era com a... Erien interessat. Sí, anàvem a menjar i ja està. Balboa no, Balboa ja havia hagut ses que m'havia quedat hasta els dies de my team perquè no me deixava marxar. Normalment les meti en un quartet, no me les meti en habitació, i a la vegada quan ja se meten com a dormir, jo ja me'n vau. I així hi havia ses que tas dues, encara era que vinga, va, anem a dormir. I ara, guaire temps a Balboa? Balboa ara 3 anys. 3 anys. Quan vas a Parc, hi havia vell? Sí, això era única la que havia vell. Tu comences a fotre el tour, era ronda típica, també que tu dius els animals són ben, ja te coneix. Sí, le cridi o ja me ve pujar i ja havia taravalla, la veritat, sostem-me que d'aquí més 5 minutets de companyia de més. Molt bé. A la vegada ell mascle en tenia, Balboa? Ell mascle castrat, perquè Rocky no hi castrat i els cabirós mascles s'aucissen. I a la vegada guaire mascles no castrats auets? Un. És irònic, a la vegada aquí ho sé que hi ha macho alfa. Sí, és el jefe. Aquí ho sé, i tu la seguissin. Sí, bueno, com veuen tutti, he de dir que se porten molt bé, aquesti són més o menys tutti de la mateixa edat, perquè després també veuen a Titi, que l'agarre que a Emna, la que era en casa viverun, també molt bé. Veiran amb aquests dius, però és veritat que s'entenen molt, molt bé aquests mascles. Pues jo pensava que m'anaves a dir de
Bueno, l'altre dia estigueren de més lueires, tampoc no les foties gaire cas. Crec que les foties cas, més no les... no veig que era molt especial. Més pensava que m'anaves a llegar carrent com a és oci, perquè com a que tots temps és que, jo què sé, quan vienes escoles, quan vienes turistes, sona que per a fin era animal més Sí, les cibergescent, emblemàtics. Sí. més potent, dieu, perquè clar, vamos a ver al oso en Aran Park, com a que tots tenen més cuetadurs, ets aquí, jo què sé, lançant-les menjar, entre cometes, també que és que n'ensenyeu de show, perquè ja són més que... Sí, sona més trai tot i en lleguar-se, en demanar, en atau, a la gent li agrada. Jo penso, el que es diu també temps que ja m'ha passat a Meriaquiu són els favorits. El tau que Ben Luna no són els favorits, No, que a més el ús se'n va de qualsevol cosa menjar. Da igual que sigues el cuedadú o no. Els lups vienen a cuedadú, no anaran a qualsevol persona, més els ussis sí. Els ussis són els autèntics interessats, Sí. Da igual qui sigues, con tal que les dones menjar. Tu pots entrar l'agents del recinte dels ussi, entre cometes, sense problemes? No, de més ussi no entram. De més lups sí, de més gatilups si ell és estrictament necessari. Allà, per exemple, desbrosserem el barratge i ara veig entrarem. Més de més ussi, no, obligatori embarrar-les. 100%, Sí. Però perquè ho ets hagut vera experiència o no vos ha calit experiència t'ha de dir de hagués protocol? No la cau, no. Són al final un mascle te pot arribar a 300 quilos. El problema dels ussi, ell que han aquesta curiositat, hagués caràcter més de... Vam dir com a de mainatge, no? Sí, com a que volen investigar més. Per tant, poden reaccionar com a campou, com a que s'enfaden perquè entres en son territori, com a que volen jugar. Sí, però bueno, jo que te foten de més garres i adiós. Clar. No. Sense voler, vull dir, t'agarren i com a ser, jo què sé, com a ser, te fotia boetada vera persona, pum, te fot mau, sí. Més la diferència que dieu, te la esquiju, mau entre cometes, però te la fotin-us, t'envia jo què sé, portillón, t'envia. Moltíssima. No, a viatges le ves butjatruncs i peires i és que aquest també ha facilitat que dius... O a viatges han com a conflictes entre ells. Què passa? Que ara hi ha període de reproducció. Nosaltres hem mascle castrat, però tu t'acro copulen els dos. Un viatge ja a iteració faena, la femella ja no sabia res de mascle. Per tant, a viatges hi ha un xinyau a tau de, vam a dir, com a de disputa, que no se toquen, però ell impactant, la veritat, que les ves i dius que no m'agarra jo a mi. Ell castrat ara ben, més no tots estem estat castrat, no? Perquè o no sé si es cries venguent diau de loc, me sembla que hi havia 3 sardets en viatge. Ben ha estat pare d'uns viatges. Un viatge d'amb Canel, una femella que se n'anec tallau té parc, que no ho sabíem, membrem que mos truqueren en desembre, mos digueren gràcies per sorpresa, nosaltres ens quedarem a més ben, havia 2 anys, era molt joven, molt joven, i avui 3 petits, la veritat és que encantat. Els auti les haueren en Aran Park en 2016. I aquest any, sí, quan se castrec. Membrem que en aquest punt en Aran Park era ja separació física de separar el mascle de la femella de els sardets. Sí. Perquè, si no... Les pot ausir. No és 100%, perquè les pot detectar com a sos, ben al final un mascle que hi molt... Hagués caràcter com a de mainatge de 4 anys, però en gran i pelut. Encara que ara ja sosàs. Més ell hagués tipus de caràcter. Era molt emocionant. Veies petits, veia com a l'una les cuidaue, l'una al final i una veritable mama, i les soñec molt bé. Una experiència única, perquè sabíem que no se tornaria a repetir segurament. Més guardaues a vent i hi havia aquest sentiment de dolor, de veure el solet, tot que en la natura viu en soleti, ben ell acro, ell mainatge gran de parc, per tant, en aquest sentit de gemau, de veure aquí o en dies que guardau, com a que volia anar, que se volia incorporar a mer i no podia estar. I per què desapareixen els 3 sardets? Molt petit, el que ho hem. Tadús ja hi petit, més ens encarregam d'estimular-les, de que treballi el cervet, que al final ells són més importants en espècies d'aquest tipus de curiositat, i per tant marxen tap perquè hi ha en argeles gasos. Molt bé. Heu pensat de reintroduir en Aran Park per a nova espècie en futur que sigui
nauedusa, et digui, perquè ara auets nauetats exòtiques. Ha vengut, era l'Eve de la Patagònia, a veure com se dit, Geraute, Gualabí. Sí. El Gualabí, que Mentre no de me digues cangur. de Nova Zelanda, no? El Gualabí? Sí, Austràlia, sí. Per aquí, per aquella zona. A la veig lo d'autòcton com se minja, perquè ja no hi tan autòcton. Sí, així hi ha un tema clau. Quan tu vas a un parc, quins animals ves, normalment? Si tu vas a Faunia, a Bioparc, què són les veus? Bueno, animals. Però vas a veure lleons, Sí, no, a veure, girafes... soy com a tu, se jugat a Barcelona, jugo en Multians, ves a Copito de Nieve, no ha sentit que sigui Copito de Nieve aquí. Vale, aquesta pregunta va en el sentit de si jo en un parc no trobi teixón, no trobi era geneta, gatgarier, d'on les aconseguisqui. Jo no puc anar a bosc i dir de m'emporti aquest animal també te l'anar en parc. Per tant, clar, és que aquestes espècies no són autòctones. Clar, però és que si jo no trobo en un parc aquest animal, no le pugui crear. Per tant, aquí ho veig en aquest sentit, per a crotar se meten espècies que no són d'acieu. Evidentment, encara hi ha espècies d'acieu que se poden metre, i era idea. Més també s'ha d'anar jugant d'ambes de d'hora, poder oferir també aquestes nauetats. Lo important és que siguin espècies acrosí d'aquest tipus d'ambient. No podem agarrar i metre un elefant. Jo no va demanar per un sanglier. Sanglier s'ha valorat. Ho destrossaria massa era zona. Sí, ara en parc és molt humit, mos haria molt de mau. A la escaleria com a diferents barratges, anar-le butjant, el sanglier és molt difícil. Mos ha agradat, se valorec realment de metre-le, més creiem que no és el millor. Quin era animal que no hi ha en parc que t'agradaria que sigués? Si tu poguesses dir de quin se vol, era espècie que sigui. M'és igual que sigui un león, i a girafa, jo què sé, un dromedari, que òbviament no sobreviviríeu en a Val d'Aran prou ben en aquests dies. Més, quina seria l'espècie que t'agradaria metre? Era bub. Era bub, trobo que és un animal fascinant. És molt normal. Vull dir, era una resposta molt normal. Jo demorava a cau carrent més, no sé, diferent. No, jo soc molt partidària de conèixer era fauna així, i també trobo que no s'ha de metre animals fora del seu ambient, no? Al final hi ha cro, hi ha girafa i polida més que pinta, hi ha girafa sí. Que me vas a dir, Gualabí també, però bueno, Gualabí vieu en bosqui, vieu inclús a 2.000 metres de nautada, vieu per tant a un llanyeu, per tant, jo sí que soc partidària més de mantenir-se en la fauna d'ací. Què és el que més t'agrada de ton treball? El contacte amb els animals. Jo és el bàsic. Sí que jo ciències ambientals, s'ha treballat amb nosaltres també Alberto Ginés, també que heu força contacte. Per exemple, a més aquesta vessant de conservació, de més en aquest sentit de natura, jo més era vessant de soñar del contacte directe. I també hi ha estàu companys que ja s'escuten en aquesta entrevista que sàpien que som molt enfadats perquè de reviatges s'escaperen. Parli ara de Carlos, concretament d'un dels tots companys de parc, que s'escapec, és malparit. Senti el que dic? És malparit, s'escapec. No l'agrada de veritat. Li fotec et marrón tallaute que estàu aquí prou bot, ja que escutarà, si posa aquesta part de la conversa, si no li dius, a tur de minut 43 escútate la conversa que veuràs el que diuen de tu. I que li foté que era 13-14. Sabes el que ets jo de la novetada aquesta de Telleguà? La mateixa Bruno. Saps? A tau per de just. En plan, què va jet? D'aquesta ben marera. Sí, no l'agrada de veritat, le da vergonya. Què te sembla ton equip també que treballes aquí? És meva família. És molt unida. Al final, portàvem... Carlos i jo entrarem els dos en 2014. Part d'Auric en 2013. Per tant, hem creixut a massa també el parc. Patrís, que en aquest cas Patrís és residelit director. Sí, eren dels socis d'en Sandrin, els autidus socis, són en el parc d'Argelès. Hola, Patrís. També s'escutes aquesta conversa. També s'escaqueix, Sí? No, la veritat és que sí. La veritat és que sí. L'he entrevistat un viatge. Un. Deu que estarà que jo no hi era. En la ràdio. Vengué quina ràdio? En la ràdio i nan. Però jo hi era, no? Jo penso que sí. Pot estar. Però hi ha algú al principi, Penso que sí.
que sí que abans, just abans de que li passés a qüestió de salut, venguec un nan aquí a parlar. Que sí, ell ja ho té malparit. Sí, Que sí. se l'et dides. És que aquella gent tuti, eh? No, això era l'única que complisses tu. Alberto també complia. Sí. Alberto també. Alberto te dit que prou també vengui d'amju molt bé. Que a més era que agarres, tu estem el telèfon, tu estem disposada, Gemma segura. Que... Sí. A veure, que se mos estan anunciant el temps, més vull demanar-te, òbviament, pel paper que vosaltres des d'Aran Parc de més escoles. Perquè ets com a llauta escola natural. Sí, al final ja crec, seguís qui pensa que és molt important el tema de dar a conèixer el respecte. També m'ha passat viatges de mainatge, d'agarrar a pira, tirar-les a... És que està dormido. Ja, bueno, quan t'hi dormisses, també dormisses, agui, no vols que te molesten. A veure, trobo que és força important inculcar aquest respecte als animals, a la natura en general. Per tant, les visites escolars permeten, a més de dar a conèixer les espècies, que ho hem dit, que no és evident que coneixen els animals que ho hem així en el bosc, també donques aquest respecte de cara a la natura. És formacions o les visites guiades a les escoles de la Val d'Aran, les ets en aranès? Si són les escoles d'ací, sí. Totes les activitats s'ofereixen en aranès, català, castellà, francès i anglès. I també és anglès? Francès Sí. sai que le domines, vamos, excel·lentament. Anglès, com vas? Anglès me costa més, però bueno, més que comprene. Només que és la novetada de l'inglès. No, m'estàs dient ties idees, No, m'arribi a explicar de primera gent, al final, quan tu eres forts, que agraeixen força i per tant, saben que dir a causa te va costar més, però bueno, avui en dia més també dame les tecnologies que hem, se verà paraula, perquè al final són conversacions més no típiques en l'escola, no? Dels parts de la casa, els parts de cosa, crec, pues, ja verà causunya que costa més, t'acabes d'anar a comprendre al final. Què és el que més les agrada als mainatges de la visita a Aran Parc? Els marmotes, perquè normalment les deixin neurilles. A la vegada com a era serida aquí una pinteta de pastís. Molt bé. Doncs hem acabat l'eura conversa. Bueno, si tu heu acabat la conversa amb Aran Parc, més això que ho hem comentat en la part inicial del programa, te vull redemanar en xinyau perquè tu estem deixant un petit espaci en aquest convidat que es pugui dar a voltereta siu en estudi. No, ara no. Ell t'ha parlat d'aranès, òbviament. Sí. M'has parlat, òbviament, que els mainatges quan gessen d'hora en pati, en carrer, que es parla en castellà, més si tu poguessis de caucarrem per a llengua, més de so que estic, perquè ja em dides que des d'Aran Parc ets sessions en aranès específic a aquestes escoles de la Val d'Aran, aquí ja hi metets el vostre grat de sable sí, com a empresa mitjanament privada. Què ets? Què t'agradaria a tu per aranès també? O què penses que se podria ta potencial? Jo cerca tipus d'activitats, no te sabria dir una idea de dir de cau això. Més, al final, ella creu, sí que trobi que s'ha d'enfocar molt als mainatges, sobretot en que le mantenguen d'hora de l'escola, que al final ella creu en l'escola. Jo me'n brembi, quan el meu cousin era petit, d'un un amic, era mare i des dus, ell catalanoparlant, pare aranès. No? A veure, en casa parlaven en aranès, en català, tot i dus. Més després s'ajuntaven en carrer, parlaven en castellà. I dius, és que en cap dels dos era la llengua materna. Per què passen de l'aranès a castellà, inclús en famílies que en casa parlen en aranès? Jo crec que m'he xaute de dir sí que pugui entendre que hi hagi mainatges que dieu venguen de d'hora i per tant no le parlen, més al final, com a alemanen en l'escola, els mainatges són esponges. Per tant, sí que trobo com que caleria recalcar, crec que mantenguessin l'aranès d'hora. Molt bé. Doncs aquesta també era reflexió de Gemma Segura. Te va demanar 3 o 4, com que ja té moltes micropreguntes a tau de test, te vau a demanar 3 o 4. Primer de tot, què t'agrada més? Eriuer o dautes sasús, com era primavera, era estiu, era tardor? A mi m'agrada molt l'Eriuer. Més he de dir que
que t'ha gaudit de la muntanya Perquè no en treballes, no? senderisme. Perquè no treballes. No treballi, però no amb gent. I en meu moment de més animals en igual. En plus, m'agrada molt la muntanya en a tardor, també. Trobo que hi ha un moment en ta muntanya i en millor moment se teme i més fabulós. Quin és ton lloc favorit de la Val d'Aran? Cot de Bareja. Molt polit. Ara te dia i pujar, la veritat és que està molt polit. Però m'agrada molt més Anywhere que ara. Sí. Perquè en viatge i pujar jo Anywhere molt anys, en totes les muntanyes neuades i espectacular. Ara també n'hi. I també Sí. t'ho dic, és molt més fàcil de pujar ara que no pas Anywhere. Sí, ni igual. Més, no imposa tant, ¿sabes? No imposa tant aquest planer. Sí, dieu que de com a més majestuós de tot blanc. Sí, totalment. Volia, ara se m'ha anat de cap. Anava així consecutiva, més quan m'has vetit tu de la cullerada de Cots de Bareja, se m'ha anat seu. Saps què passa? Que ara en junts dies va haver era cursa aquesta de l'OTMB. Bueno, ja l'hauret. Ara quan llesca aquesta conversa, sí, ja l'hauret. A ver, no vayas a com a dame mundial. ¿vale? Sí, això ja són disgafes. Bueno, saps què vull dir? En la següent conversa no sé si diré el resultat. Bueno, ja et veurem. Però me cau pujat a Cots de Bareja, era otro dia i pujat a entrenar i la veritat que estava molt polit, espectacular també de Mex. Quina vas ahí? Era aquesta, era que és de bussos. Era nagua. Era que és de bussos. Ja està, ja sabia que no te volia. No pugui passar un dia sense? Sense animals. Jo crec que no concebisqui la vida sense més animals. Què és el que menys t'agrada de la teva feina? El que menys, quan veia aquestes faltes de respecte. He de dir que ara, per exemple, en aquesta saison més fluixa, la gent respecta molt els animals. Més, trobi que hi ha una part de població que evoluciona, hi ha manca de respecte. No són cara natura, se nota bé a treball de la gent, als horaris. Trobi que hi ha... L'educació se'n va ensenyar. Com t'agradaria que se rebrembés la teva figura en els anys? Si a 10-15 anys, com t'agradaria que la gent te ve de ser, tio? Jo, com cau carres que ajude, quan calga que se preocupe per a natura, m'està bé per país que ho hem. Sí. Com te definiries, tio? T'acaba? Com a persona? Poco culo inquieto. Sí? Sí. M'agrada molt butjar-me. És curiosa. Sí. No pari. Molt bé. Doncs ja hem acabat aquesta conversa. Què t'ha semblat? Ben, molt bé. T'ha semblat més entrevista, debat, conversa? No, conversa. Al final, el que dius tu, ja ens coneixem. Tot i que no siguem en medi, ja hem acostumat a dir també, ja ens coneixem en la ràdio, que també hi ha més entrevistes. Molt bé, no? La veritat és que te sentisses, com una conversa cara a cara, com podés ser en qualsevol terrassa. Bueno, després se te foten d'hora d'ara en parc, jo no he estat, Per cau carrenca ja hem dit, no? Que venga si Patrís a... Que se banye. Que venga si ho ve de me dia. Gemma, era darrera secció, que aquesta hi de veritat, aquesta te dic que hi de veritat, ara ja sí, ell que convidat com a que m'ha responit totes les preguntes, doncs me pose tu ara ja pregunta que te contestaré encantat. D'això que vulgues. Era que tu vulgues. És aquesta? És que no s'escuten tot el programa, no se la permaneixen, que roi l'ubun. No, ja no te pugui anar a cercar aquí. Roi l'ubun. Quina pregunta te demanaria jo? Bueno, jo sabia que corres, ara tu, ja que has dit. Per què comences a hagués esport de trail, de córrer, que també hi ha força debat. Jo m'embremi que coneixia a un grup que havia vengut al parc de pràctiques que no suportava els que en trail, perquè diguia que no respectava, en canvi, a un senderista sí. Quan hi pot haver la mateixa manca de respecte se tires papers, i al revés. Sabes què passa? Que dieu els corredors de trail ho vau a canviar discurs. Dieu els senderistes segueixen tus temes sender. I dieu els corredors de trail pues, te pigen per a muntanya directament, fotent en recte, dieu pot notar que destrosses, dieu part de l'ecosistema, és molt naturalista, se no passa justament per camí enreiau, tot això. Dieu va per aquí, que els senderistes les vedien més bonic ways. Per què començar a córrer? Era veritat, en trail, perquè jo ja corria gau carrent, perquè tal. Per trail era veritat que si
Això per boom de la UTMB, jo crec, A mi l'ambient és molt xulo, Perquè l'ambient és molt xulo. I a la vez penses... Jo quiero esto, no? Jo vull anar... Jo vull estar aquí. Vull estar aquí. Jo vull estar aquí. No vull estar en plan vitorejat. Sí. No vull estar vitorejat. Vull xup-xup. Era ambientillo aquest que se viu aquells dies de... És molt xulo. Quan, jo què sé, quan... Soy com a tu, no? Quan te dediques a Inesport, te dediques, òbviament, com a molt aficionat a Inesport, t'agrada anar a vedelo, t'agrada viure-lo. Jo, per exemple, m'agrada també molt el pàdel, a la vegada jo quan he anat també a torneigs de pàdel a vedelo, i dius, uah, quina passada, Sí, m'encanta, és molt bo. d'empís va estar a jugar a pàdel en un fotes neia, però ja he veritat, o jo què sé. Ara, per exemple, també han estat els 30 hores de futbol sala És de veritat, Viella. sí. Que Sí que me digueren que no hi havia cap equip femení. Més, no hi havia... Més, dieu ara a Patini, més, no hi era Lucía Manero com a portera en between dels equips? Pot este, però tau equip femení, no. Clar, Falta també, acro diu, més sein torneig també específic femení, no, en Viella? Sí. Sí, Aquí em hi mantinguem, participes? sí. Tu hi participes? Sí, De jo com ja, d'ací poc me sembla que me va caler passar entrenadora, Per què? però de moment aquí està. Home, com- ja porti com- 13 anys. Com anec, Juan? Ben, ara no te sabi dir de què quedem, me sembla que quedem terceres. Sí, no molt ben. Al final, l'objectiu és passar ben, que hi hagi algo t'esgujates, són que t'esgujates, i després, evidentment, si en totes aquestes competicions se poden niger, un any érem un equip femení i participàrem en les 30 hores en la lliga masculina. Evidentment, no és res, però bueno, érem aquí. Més me sembla, se vetin desgujats, s'escuta aquesta entrevista de l'Associació Esportiva de Futbol d'Aran, de la EFA, me sembla que l'objectiu 30 hores, ja diet espetiti, o que hi hauria haver equip femení. Bueno, Me això és sona. més que han de pujar. Ara, en el nostre torneig, ja ve equipat de mainadetes que les cau com a incentivar, perquè hi ha equips molt forti que porten molt de temps jugant, cau com a motivar-les de que no... Sí. De que no, per de perdre, que no se desmotiven. Sí. Per això diria, volia aquesta comparació d'explicar que quan tu hi ves ja gran competició o quan tu hi ves en gran ambient, perdó, quan tu hi ves en gran ambient d'Inesport que t'atrevis jo almenys o que t'agrada, a ti d'empís t'agrada estar aquí o en any següent o en els anys posteriors, i a la vegada que era causa que era com que te picava el verme de principi, doncs s'acaba convertint en una causa més rutinària i acabes corrent ja per afició. Guarda, jo l'altre dia me n'ané a córrer. Eren les 8 de la tarda. Les 8 de la tarda. Ja sí, de túnel, de la zona de la cabana aquesta de Polvorines, me n'anérem cada tour per les cabanes de Pontet, de Sarraera, i arribarem nau en Tuca. Vale. Coronau a Tuca t'has dutze menys algo de la net. Sí. I jo pensava, això, 4 anys? N'hi ha de 20. De t'acabes pensat, N'hi ha de 20. Me fotia vídeos aquí un nau i digui, quina passada. Enganxe, Jo he ido a Montpius i he de dir que hi ha un punt que digui que te compliques a patir, perquè m'embremi que ja en la baixada ja notava que havia ampolla aquí en pes i mare. I pensava, què? Però d'empús hagués, quan acabes, de dir, ostres, això, sigue més distància o menys, però està capaç d'això, m'hagué proposat i aquest, i a creu... Però a raó, de viatges no cau. No cau. Sí, dius, quin patiment. No cau. De viatges ahí com a dies, taqué. Però després ja havia. I et deixis pagues per això? Sí, a més. I et deixis pagues a patir, ¿sabes? Però quan era gent paga t'anar a Inespa, que te foten un massatge, ta fisioterapeuta, t'això que sí que més. Tu pagues, t'ha patit, t'ha passat calor, t'ha passat hame, que les cames te trinquen. El que implica, ara que tu és la de 75, era entrenar-te antes i després que me motivi en ta part després de córrer a UTMB, les ves caminar i dius, bé. Sembla que anem tot i coixí, no? Sí. Que et penses, bueno, 10 quilòmetres ja no hi ha res, però, claro, arriben rebentat i van anar més cames. Bueno, clar, que posar-hi les vedets també has de la lunga, aquell baixen el portillón. Sí, passen per ser. Nosaltres les de Moranda més que eres en bussos, perquè a més casa nostra, casa és de Gall, i en entrada on entren eren en bussos. Molt bé. Gemma, vam a deixar-ho així, perquè t'has convertit oficialment en la conversa més lunga de totes, atau que des de Consell me van a serrar les orelles, ho hem doblat el que ho hem dit en la proposta inicial, atau que, bueno, senti.
també Sílvia et senti a tu també que has feina. Que segurament és molta feina. Ben, Gemma, de veritat, ha estat un plaer. Merci per vieta d'aquest Aran en podcast de Muri, que a condada ara t'escutes ver a conversar sencera, perquè tau veuràs que tu t'hi tanet tour. Vai broma, òbviament era primera, i arren, que vagi superben la temporada d'Aran Park, que aquests molt ben, i arren, a seguir gaudir d'un que és d'aquest estiu, que demorem que vagin si on vegi la temperatura. Sí. Gràcies, Gemma. Gràcies.